Hola, bona tarda. Anem a veure avui com fer cerques verticals amb l'Excel. Ja comença a ser una funció una mica més liosa que la que us he explicat últimament, però per això deixo un vídeo, per si cal que la mireu dos cops. Aviam. Primer, cerques verticals, quan dic això em refereixo a la funció cònsol V baixa en català, o VLOOKUP en anglès, o buscar V baixa en castellà. Vale? Fa molta ràbia aquesta, però n'hi ha moltes que el nom és quasi igual en qualsevol idioma, i aquí depèn una mica com tingueu l'interfície. Jo ho estic fent amb un ordinador que ho tinc en castellà, jo faré buscar V baixa. Llavors, per què serveix aquesta funció? Ho veiem amb un exemple. Jo tinc aquí una taula. És un conjunt de dades normals organitzades horitzontalment, vale? Cada professor té tot de coses, un codi, una classe i un nivell. I aquí pintat de color groc, però res, això no té res més especial, simplement un conjunt bidimensional d'informació. I el que em farà aquesta funció, la funció cònsol V baixa o buscar V baixa, és esbrinar quina classe fa el professor que jo li digui. És a dir, li diré un nom, li dic alguna cosa, ho busca en aquesta columna a la primera, sempre busca la primera, i em retornarà el de l'altra columna que jo li demani. Per exemple, si aquí entro professor, aquí no poso res, de moment aquí deixo un requadret. Si aquí, i me'l pinto de color. Això tant li fa, és només per fer-ho maco. Si aquí poso un nom d'un professor, vull que aquí em trobi quin és el seu codi corresponent. Llavors, poso igual buscar V baixa. Obro parèntesis. I aquí, fixeu-vos que ell ja em diu les dades que cal posar. Vale? Sempre fixeu-vos que ell ens ajuda. Primer posarem el valor que estem buscant. Anem a buscar el Ferran. No, així no. Entre cometes. Dic que busqui el Ferran. En mode d'exemple. Després, la matriu on el té que buscar. Aquesta matriu d'aquí. Aquesta taula. Vale? De la B2 a la E12. Punt i coma. L'indicador de la columna que va retornar. Si vull que em retorni el codi, la columna és la 2. Algun despistat a vegades em vol posar la columna C. No cal que miri tan amunt. Vale? Quan tinc una taula, aquí espera a l'ordre de columnes. I això seria la 1 i això seria la 2. 2. I l'últim és un verdadero o falso, fa que aquesta funció funcioni de dues maneres diferents. Jo primer us l'explicaré sempre amb el 0, o sigui, poseu sempre el 0, a no ser que més endavant us expliqui altres vídeos a fer-ho d'altra manera. Vale? Falso vol dir que busca la coincidència exacta d'aquesta paraula en aquesta columna. Vale? L'1 us dona igual, ho farem tots amb 0 de moment, mentre no hi hagi novetat. Llavors, enter. Això m'ha buscat la filera on posa Ferran dintre d'aquesta taula i m'ha tornat el que hi havia a la columna 2, que era el codi, que era el que jo volia. Vale? 1, 2, 3, 1. Ja encaixa tot en ordre. Vale. Llavors, aquí he posat jo la paraula, però la gràcia d'això és, en lloc de posar-li una paraula, posar una cel·la. I ara em buscarà el que hi hagi a la cel·la H3. No trobes res? Hi ha un error? Bueno, per aquí l'he d'omplir. L'omplo, poso Marta. Ara, aquí ha buscat el que hi havia a la cel·la 3, és a dir, ha buscat aquesta paraula aquí i m'ha retornat el que hi ha a la columna 2. És a dir, m'ha trobat el codi. Anem a veure, anem a fer el mateix per l'altra columna. Igual, buscar V baixa. El nom que hi hagi en aquesta cel·la. Que el busqui en aquesta taula. Punt i coma. I que em retorni, ara vull el que em retorni la classe. Doncs la columna 3. I l'últim, un 0. Recordeu sempre 0 fins que us digui el contrari. Vale? Fins que veiem l'altra manera de funcionar d'aquesta taula. De moment, per fer cerques exactes, 0. Enter. M'ha trobat que la Marta és de la classe D. Anem a buscar una altra per confirmar. Anem a buscar l'Aaron. Ha canviat el codi, ha canviat la classe. Bueno, el mateix amb el nivell. Buscar
B baixa, recordeu, si ho teniu en català, cònsol B baixa, si ho teniu en anglès, VLOOKUP. Que em busqui aquesta cel·la, que me la busqui en aquesta taula i que em retorni la columna 1, 2, 3, 4. I l'últim argument, 0. Bueno, doncs així de fàcil. Bueno, fàcil, sé que al principi quan feu servir aquesta funció lia, sé que no és tan fàcil com... Jo dic fàcil, però no sempre ho és tant. Però fixeu-vos que ja sabem la funció buscar B baixa. Llavors, l'altra cosa, n'hi ha una altra que fa exactament el mateix, però en lloc de mirar, recórrer una columna i anar mirant i donar-me el resultat d'aquella fila a la columna que li digui, ho fa al revés. Es recorre una filera cap a la dreta, busca la paraula aquí i em torna el de la filera que li digui. I aquesta es diu, en lloc de buscar B baixa, es diu buscar H, de búsqueda horitzontal, o cònsol H o HLOOKUP. I finalment comentar que amb aquesta gràfic, amb aquesta taula, és molt senzill, quasi que veu abans buscar-ho mentalment, però aquesta funció és superútil quan tenim muntanyes de dades. Si tinc molts socis o molts alumnes o molt el que sigui, centenars, no vull buscar-ho mentalment, mirant-ho jo amb els meus ulls. Vull posar-hi algun lloc, el que sigui, que m'ho busqui ell i que em retorni la columna que toqui. I ja està, ja sabeu fer anar la funció buscar B baixa. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.